Moment, què està passant? Per què no hi ha ningú al set? On són els personatges? Ai, no. Ja s'estan barallant per la casa. Tarjeta, home, vinga, va. Surt. Ai. Què feu? Coi, estem mirant el clàssic, però un cop a la vida que algú va a Madrid a que li facin una repassada i no sóc jo, deixa-m'ho gaudir, dona. Encara se'm fa estrany mirar un clàssic sense estar envoltat de presidiaris. Algú seria tan amable de calar-li foc a la tele. Va, tothom a treballar, sisplau. ¿Pero qué más está, mujer? Habiendo fútbol, hoy no os va a mirar nadie. Podéis hacer lo que queráis. Por ejemplo, podéis poner una bandera española en un váter. Si no os mira ni la fiscalía. ¡Vinga, va! Sí, home, Laura, tu també estàs enganxada al clàssic? No, jo estic mirant el meu judici. Vinga, va, Lauri, tu pots! Vinga, va, acaba amb aquests nyordos, va! Ui, qui ha portat l'àvia a la feina? No, se ve que este señor ha venido a acabar conmigo. ¿Verdad, señor Tamames? Vaya, sí, señor Zapatero, vaya, sí. Va, para las ruchas. Va, sisplau, va, a treballar. Oriol, agafa el guió. Ei, un moment, i el meu guió? A veure, què ha passat d'interessant aquesta setmana al govern? Home, hem llançat Sal al Bruc, eh? Sí, que interessant. Va, que comencem. Ah, senyor Tamames, el seu guió, senyor Tamames. Que comencem! Va, comencem. Ah!